Vols saber què ens uneix a tu, a mi, al vi i l'oli d'oliva? Et dono una pista. Tot té a veure amb l'estil de vida mediterrani. Va, quedeu-vos una estona per descobrir-ho. Hola a tothom, com esteu? La història d'avui és tan antiga que va passar molts segles abans de que existissin Catalunya o el català. Avui viatgem a l'antiguitat, una època que coneixem gràcies als textos que han sobreviscut i, sobretot, gràcies a la feina dels arqueòlegs, que investiguen els objectes del passat que han quedat soterrats pel temps. Els dos pobles dels quals us vull parlar avui són els fenicis i els grecs, que van néixer tots dos a la zona est del mar Mediterrani. Però no són les dues úniques cultures que van destacar. Per exemple, a l'època antiga va despuntar Egipte i les civilitzacions de Mesopotàmia, gràcies als seus grans rius com el Nil, l'Èufrates i el Tigris, que els van permetre créixer conreant. En canvi, a Fenícia i a Grècia no tenien gaires rius ni grans extensions de terra per conrear. A l'antiguitat, tant fenicis com grecs van trobar la sortida perfecta per prosperar: fer-se a la mar. Els primers a fer-ho van ser els fenicis, que van fundar les seves ciutats fa més de 3.000 anys i es van dedicar a l'artesania i al comerç. Treballaven els cedres per fer vaixells, però també feien tints, vi i oli d'oliva. A més, també fabricaven objectes de ferro, bronze i vidre. Gràcies al comerç, les ciutats fenícies com Tir, Sidó, Biblos o Beirut es van omplir de riqueses. Però com que no sempre hi havia menjar i bona vida per tothom, van anar fundant noves ciutats al llarg del Mediterrani. La ciutat més important que van fundar lluny de la seva terra va ser Cartago, creada fa més de 2.800 anys i situada on avui dia hi ha Tunis. Va ser tan important que constituiria una civilització per si sola, els cartaginesos. Els fenicis comerciaven literalment amb tothom qui podien. Intercanviant el vi, l'oli, les eines de ferro, el vidre o els teixits, podien comprar plat, metalls o altres matèries que els interessaven. Així, gràcies al comerç, va ser com van arribar a les costes de la península Ibèrica i van entrar en contacte amb la gent que hi vivia. A la península Ibèrica hi vivia tot de gent en poblats petits. Es dedicaven a cultivar la terra i cuidar el bestiar. Aquests poblets petits es van mesclar amb altres tribus que venien del centre d'Europa, a qui coneixem com a celtes. Els fenicis van tenir una gran influència en tota aquesta gent que ja vivia a la península Ibèrica abans de que ells arribessin. Van difondre el consum del vi i l'oli d'oliva, noves maneres de treballar el ferro, el torn de terrissaire i la seva cultura i religió. Fruit de tota aquesta mescla cultural, apareixen els íbers, uns altres protagonistes d'aquesta història. Mentre passava tot això que us he explicat, a Grècia s'havien format noves ciutats, que en grec es diuen polis, i no tenen res a veure amb la policia. Però això millor que us ho expliqui en Pep, que el tenim en directe des d'Empòrion. Hola, Pep! Home, Emma, doncs efectivament, sóc a la colònia grega d'Empòrion, la població que avui en dia coneixem com a Empúries. Xerrant amb els avis del poble, he après que els grecs van fer com ara els fenicis. A Grècia no sempre hi havia futur per tothom, i la solució que van trobar va ser anar a buscar noves terres per via marítima. Navegant i comerciant pel Mediterrani, els grecs van contactar amb molts pobles diferents. Els grecs van difondre el vi, l'oli, el ferro, el torn de terrissaire i també la moneda. Les noves ciutats gregues es van fundar allà on els fenicis no s'hi havien instal·lat, com per exemple al Mar Negre, al sud de la península itàlica, que arribaria a ser coneguda com a Magna Grècia, o al sud de l'actual França, on hi van crear la ciutat de Massàlia, que avui en dia coneixem com a Marsella. A més, cap al 575 abans de Crist, els grecs van fundar Empòrion, un petit port al sud del que avui en dia és Cap de Creus. Aquí a Empòrion hi viuen unes 1.000 persones i escaig, i la majoria dels seus habitants tenen avantpassats íbers. El comerç és clau. Arriben vaixells i es fan tractes entre íbers, grecs, fenicis, cartaginesos o romans. I és important saber que durant segles, les tribus ibèriques que vivien a prop de llocs com Empòrion tenien capitals on vivien milers de persones, com ara Índica, que avui en dia és Ullestret, i Edeta, que avui en dia és el Tossal de Sant Miquel, a prop de València. Ara que el Pep parlava de romans, no ens els podem deixar. Mireu, durant segles, Cartago era tan poderosa que no es movia cap vaixell entre Grècia i l'estret de Gibraltar sense que els comerciants cartaginesos ho sabessin. El port de Cartago era extraordinari, amb una part pels comerciants i una altra per la flota de guerra. Però què té a veure això amb Roma?
Doncs aviam, els romans havien conquerit gran part d'Itàlia i finalment va arribar el moment de les bufetades en què Cartago i Roma es van enfrontar en guerres terribles per veure qui manava al Mediterrani i controlava el comerç. Es van lluitar batalles brutalíssimes entre cartaginesos i romans, on hi participaven milers de soldats. Els romans van guanyar i conquerir la costa mediterrània d'Hispània, com l'anomenaven ells. I sabeu què va passar amb els ibers un cop van arribar els romans? Durant la guerra, les tribus ibèriques van prendre partit per Roma o Cartago i van fer la guerra entre elles, però quan va acabar es van revoltar contra els romans perquè els exigien massa impostos. Ja us podeu imaginar que els romans els van ben aixafar i van anar capturant les ciutats de cada tribu una per una perquè no es rebel·lessin mai més. Les generacions posteriors d'íbers es van convertir en romans a poc. Els que vivien a la costa des de l'Empordà fins al Penedès van veure que conreant vinyes i fent vi podien prosperar. En canvi, l'oli d'oliva va triomfar a zones interiors i al sud de la península ibèrica. Ja ho veieu, viure a prop d'un mar totalment rodejat de pobles i cultures diferents provoca que sempre estiguin en contacte. I per això ens podem reconèixer en els altres pobles mediterranis. Fa milers d'anys que ens relacionem. Per exemple, les llengües com el grec, el llatí i segles més tard l'àrab han provocat que tots tinguem paraules compartides. Un altre aspecte del contacte cultural mediterrani és el menjar. El blat, les llegums, algunes fruites i verdures, el xai, el porc o la vedella i l'oli d'oliva i el vi es poden trobar a les taules d'arreu del Mediterrani. Vinga, va, deixem-ho per avui. Fins aviat! Quines són les cultures mediterrànies antigues més destacades? A. Fenicis, cartaginesos, grecs i romans. B. Romanesos, cartaginesos, grecs i romans. C. Grecs, romans, xinesos i asteques. Com s'anomenaven els pobles de la península ibèrica barrejats amb fenicis, grecs i cartaginesos? A. Celtes. B. Vikings. C. Ibers. Qui va fundar Empòrion, l'antiga Empúries? A. Els cartaginesos. B. Els romans. C. Els grecs. Què van fer els ibers un cop els romans van haver conquerit Hispània? A. Revolucionar-se, perdre i romanitzar-se. B. Revolucionar-se i guanyar a Roma. C. No revolucionar-se i fer-se mercaders.